Corria l'any 1149, quan la jove reina Peronella es trobava al Palau Comtal de Barcelona. La Ramona Clavell fa saber als seus fills que el pare no tornarà. Ha mort a la batalla de Tortosa. La gent de Vilamajor surt a rebre la reina Peronella a les portes del palau. L'odiat i temut batlle Pere Roig es presenta a sa majestat. El comte de Barcelona, Ramon Berenguer IV, era un home d'estat. Les seves prioritats eren el govern, la guerra i la cacera. Per dissort de Peronella, ella no ho era. Loreto Clavell és designada dama de companyia de la reina. Havent perdut el pare, s'hagué de fer càrrec de la seva mare, la Ramona, i dels seus germans, en Pau i en Bernat. El cuiner, en Grau, malgrat la ceguesa, sap veure els mals que afligeixen a la Peronella. Peronella cerca consol dins els murs de l'església. La reina encarrega unes sabates al mercat de Vilamajor. L'escrivent de la mongia era Bernat Samarell. El casament se celebrà a Lleida l'any del Senyor de 1150. Un bonic present per a la seva dama que marcaria els futurs esdeveniments. El trobador Guillem de Vilarrasa captivà Peronella des del primer moment. Peronella i Loreto s'intercanvien els vestits. Peronella fuig pel túnel a l'encontre del trobador. El comte visita la cambra pensant trobar-hi a la reina. Mentre el trobador i Peronella flueixen del seu amor. L'olor de romaní, de farigola, de bruc, de resina, de maduixeres, de ginesta, de violetes, era el seu bàlsam, en cadascuna de les contraccions que empenyien el seu fill cap a aquest món. Aquell nadó va portar a Can Clavell la felicitat que havia desaparegut d'un any ençà. Grau, ets com el meu àngel de la guarda. D'amagat a palau, es començaren a besar. Loreto tornà a palau, com cada dia, amb el seu fill a coll. Ets tu, fastigós! Vas abusar de mi i ara ho has tornat a fer amb la meva filla. I això no t'ho perdonaré mai. Senyor, feu-ho pel meu fill. Allibereu a la meva mare de la presó. Van saber teixir una forta amistat. L'olor de violetes li resultà finalment inconfusible. Ja s'ha acabat, porc de merda! Les anades i vingudes dels amants no passaven desapercebudes pels espies del batlle. La druida sabia molt bé què volia a la vida i una de les seves prioritats era intentar sanar les persones. Mai abandonava la seva bossa amb els estris necessaris per atendre els malalts. L'alfaquí de Tortosa coneix la Loreto. Guillem de Sentmenat, seguint les ordres del comte, anà arrossegant el trobador, tenyint de sang i de vergonya tots els camins. Sense saber per què, es veié cridada a abocar els seus sentiments sobre un pergamí, vessant llàgrimes i dolor. Peronella presenta el seu fill a la cort. Pregà a Déu davant de la creu que el salvés, li suplicà.